sopar de cert menor entre les falles abans de començar l'activitat de l'any. És la presentació dels equips de pilota. Enguany, com a novetat, participen de nou les 6 comissions. Mercat torna a tindre equips en esta competició. No és l'única novetat que comptava el nou delegat enguany, Ximo Serra. L'altra novetat que tenim és que enguany se fica en marxa el primer trofeu de campiones en xiques. Hasta ara sols era per als homes i enguany se fica per a xiques també. Més novetats, enguany també se bat un rècord de participació. Participen 45 equips i 180 jugadors. També volem fer, per mediació de la pàgina Facebook de la Junta Local Fallera, anem a informar a tota la gent que entri en la pàgina de les classificacions, dels resultats de cada diumenge, i així cada un que vulgui pot entrar i comprovar-ho. Han decidit fer diversos campionats, a part del de pilota, que és un dels que més participació té i que, a més, és referent a nivell provincial perquè se fomenta molt la tradició valenciana com a això de pilota. A més, han fet també el campionat de truc, de birles, de parxís, que aquest any s'està notant que la gent està participant molt més en els jocs. Crec que m'estaven dient que n'hi havia ja alrededor de 200 participants en el campionat de birles. Era el moment de conèixer els 45 equips i més de 180 jugadors que participen en esta novena edició. Les falleres majors, Celia i Amparo, els cridaven a l'escenari. Els primers, Mercat. Amb la directiva de la comissió ja dalt, pujaren els dos equips a qui se'ls donava el calendari esportiu. Després era el moment de la falla Cervantes, que presenta 4 equips en la segona categoria masculina. També 3 equips de la categoria primera femenina. La falla de Sant Jaume ha presentat més de 25 jugadors dividits en 7 equips. Participen de molts anys i tenen equips tant de primera categoria masculina com de segona. També tenen 2 equips femenins. I era el moment de la falla amb més jugadors i més equips en la lliga. Són els de l'Hort, 11 grups que participaran en cadascuna de les categories masculines, des de la primera fins a les 2 de segona. En el grup femení l'Hort tindrà 3 equips, entre ells les guanyadores de l'any passat, que repetiran juntes. La junta de la falla de Josep Antoni, la dels xiquets, rebia els seus equips. En té 2 a la segona categoria A i 1 a la segona B. A més, enguany també tindrà equip femení. I els últims eren els de la falla del Trinquet. Tenen 3 equips en la primera categoria. En segona A presenten 2 equips i de segona B 3. També compta amb un equip femení. Acabades les presentacions, era el torn de la direcció de Junta Local. El copresident Vicent Peinado destacava els canvis en les delegacions i demanava la col·laboració de tots cap a la nova direcció d'esports que encapçala Ximo Serra. I per acabar l'acte, les guanyadores per 3 anys consecutius del campionat de pilota rebien el primer trofeu de campiones femení. Era per a Lara, Bea, Marta i Maria José. Tor per a Mari Carmen Contelles. La gran participació que té l'esport tradicional en les falles és el que destacava l'alcaldessa, que assegurava que este és un dels pobles amb més impuls cap a la pilota. S'acaba així l'acte de presentació de la Lliga de Pilota Fallera amb més jugadors dels seus 9 anys d'història.